Missatge de Maria Salom a les xarxes socials per afirmar que s'ha presentat perquè Espanya està en joc. També ha explicat que farà feina per treure Pedro Sánchez i els independentistes de la Moncloa. Ha afegit que venen moments d'incertesa i que el PP és el valor més segur. Això després de ser presentada avui a Madrid com a cap de llista al Congrés dels Diputats per Balears. Des de Baleares, també, Maria Salom. El mateix dia que el president del PP balear i el company ha admès que Pablo Casado ha estat qui ha decidit que Salom sigui la cap de llista. Nosotros desde aquí hemos aportado nuestra visión para que nuestro presidente Pablo Casado pues viera un poco lo que pensamos desde Baleares, y yo luego entiendo que él tiene que hacer unas listas que siempre son complicadísimas de hacer, pero viendo las necesidades que hay desde todos los rincones de España y de las islas. Aquesta és la foto de família dels caps de llista populars a les diferents províncies. Segons Pablo Casado, s'ha renovat fins al 80%. I s'han incorporat independents com el periodista Pablo Montesinos, que es presenta per Màlaga, o Juan José Cortés, pare de la Nina Mariluz, que concorre per Huelva. El heroísmo de salir de casa cuando arrebataron a su hija para seguir defendiendo una justicia en la que los asesinos cumplan íntegramente sus penas. Cayetana Álvarez de Toledo es presentará para Barcelona.